El Teatre Nacional de Catalunya es recolzaria amb unes potes que per mi són les més importants. Una, la ciutat de Barcelona, de la qual hauria de ser una porta al món, una porta d'entrada i una porta de sortida, amb línies programàtiques que ajudin a entrar artistes que mai han somiat estar aquí i, per tant, una altra mena de públic més divers encara pel que fa a edat o pel que fa a etnicitat o pel que fa a classe.